lamentándote ante un papel arrugado. La meva música es basa en expressar experiències emocionals personals i fer-les arribar a tothom. Y es que ella se ha cansado de pensar lo que han pensado. Es por eso que se mira y se ve del otro lado unos bailes. Conec molt amb les persones que m'escolten, soc molt pròxima. Bueno, hi ha molta proximitat entre l'artista i el públic i tot el que jo conto és com que tothom s'ho pren personal i els hi arriba. Vull que lluitis i com sempre que renesquis amb ses penes per aprendre i seguir avançant. Les meves passions són ballar, òbviament la música també, el cantar, la natura i estar amb gent. When I'm trying to control my mind. Som la Lara Pons, cantautora menorquina. Vaig començar a composar fa 3 anys i des de llavors, doncs ara la música és la meva vida.